Soc la Mercè Rossell, tinc 37 anys i ara mateix m'han fet presidenta de Pime Cava, que és la patronal dels mitjans i petits elaboradors de cava, i que en principi representem els associats a nivell de promoció, a nivell de finançament, busquem totes les ajudes possibles perquè a ells se'ls sigui més fàcil la comercialització del seu producte. Nosaltres ho hem notat més a nivell nacional que internacional. De fet, amb els associats que he pogut parlar, ells han notat més que la distribució nacional ha sigut la que ha baixat més. També els restaurants no estan treballant com treballaven abans i nosaltres tenim un producte que normalment és botiga especialitzada i restaurant, no estem a supermercats. Aleshores, el fet que el restaurant hagi baixat el seu consum, doncs a nosaltres també ens perjudica. Hi ha interessos que són els mateixos, que és que la paraula cava tingui prestigi, que nosaltres entenem, ens respectin. Jo crec que això els grans també ho estan buscant. El que passa és que després hi ha els interessos dels petits, que nosaltres volem arribar als puestos, als llocs, i poder parlar del reserva, del gran reserva, de parlar d'una realitat nostra, que normalment són empreses familiars, que normalment són empreses d'una segona generació, que no passem de l'1,5 d'ampolles. No vol dir que el nostre producte nosaltres parlem d'una qualitat molt superior, però sí que és una manera de treballar diferent. Els grans també tenen productes de qualitat. El que passa és que tots els relacionem sempre amb les seves gammes més baixes, que són les que es venen més barates al supermercat o a nivell d'exportació. Però ells també tenen productes de qualitat. El que jo crec és que nosaltres tenim una personalitat, cada celler, molt diferent. I ells tot és molt més regular, com si diguéssim. Tenen productes molt més comuns entre ells. Nosaltres, ara mateix que estic visitant més cellers, tenim des del celler que és mitjà, que té 300.000 ampolles i el que busca són distribucions i busca exportar fins al celler més petit que fa 50.000 ampolles, que el que vol és molts visitants i quasi tot ho ven a les caves. El problema que tenim les empreses familiars i petites és que ens ho surt molt car sortir fora a vendre. Aleshores, el que sí intentarem és crear missions a l'estranger a través d'Acció 10, d'ICEX, que tinguem bosses de viatge i que siguin viatges atractius pels associats. Després, a nivell d'OCM, també tenim unes subvencions molt importants, del 50%, i aleshores ara mateix s'està presentant un projecte a l'Incavi, que ells ho presenten després a Europa, de fer alguns viatges i algunes missions que en principi als associats els està interessant, perquè també tenim un grup de treball sobre internacionalització. Jo crec que haurà de ser més bona. Estic disposada, crec que ells ja han estès ponts perquè tinguem un diàleg i la idea és continuar amb aquest diàleg i intentar a nivell de sector agafar camins que ens uneixin a tots dos. Hi ha moltes coses que tant ens interessen a les empreses tipus les nostres com les que ells defensen i aquí hauríem d'anar junts. Nosaltres el que volem és que tot a nivell de promoció que ells estan duent a terme s'encamini una mica també per ajudar les empreses tipus les nostres. Aleshores, aquí és on lluitarem i on intentarem sempre, a través del diàleg, arribar a un acord. El que hem de vendre nosaltres és el cava com un producte únic, que és el que deia abans, que nosaltres tenim un territori que és únic. Aleshores, hem de fer una mica la nostra guerra i intentar tenir el nostre lloc, però com un lloc de qualitat, que el cava es vegi una mica més de glamour. Fins ara era un producte barat i l'importador l'únic que mirava era el preu. Ara cada vegada més els importadors estan buscant coses diferents per diferenciar-se una mica, i estan buscant productes de més qualitat i més bons.
Jo crec que hem de fer una mica la nostra guerra i evidentment, el xampany, és que el xampany és el xampany. I els francesos s'han sabut vendre molt bé. A mi sí que l'autoestima no els hi ha faltat mai. Ells sí que han sabut anar pel món amb el seu producte i primer és xampany i després som nosaltres, no? Primer és xampany i després cada bodega. Nosaltres hem anat una mica al revés i ara que volem anar tots a la una, a veure si aconseguim també que primer sigui cava i després siguem cada bodega. En principi a Madrid s'han de fer coses, la promoció nacional ara mateix és molt important perquè hi ha molts llocs que no saben ni com es fa el cava, ni què és un reserva, ni què és un gran reserva i nosaltres ho hem d'explicar perquè la gent, si no, no se n'entera per si sol. Aleshores, els salons jo crec que seria una bona cosa. Hi ha a través de WIPE, a través de COPCA, a vegades sí que s'aconsegueixen cursos subvencionats molt interessants, però en principi l'associat no s'ha pogut beneficiar-se'n. Ara jo crec que el nostre repte també, un dels reptes que jo m'he proposat, i la junta directiva d'ara, és arribar a una comunicació més de tu a tu amb l'associat i més directa, i fer-los entendre que això és molt important. Després també seria molt bo cursos de comercialització, perquè vulguis que no, jo m'hi he trobat, aquí a Oriol Rossell, que arriba un moment que jo soc llicenciada en dret i m'he hagut de dedicar a vendre, i a vegades no saps ben bé com agafar-ho. Aquí sí que els grans potser han jugat la seva millor bassa, perquè ells, què es coneix del Penedès a nivell de caves és Freixenet, Codorniu, és el que tothom va visitar, de fet tenen el tren i tot això. Està molt bé que es vagi a visitar, Codorniu és un museu, o sigui, perfecte, però també nosaltres podem oferir un altre aspecte dintre de tot el tema dels caves, de l'enoturisme. Jo crec que això s'hauria de conèixer una mica més i que se sapigués que nosaltres tots tenim un lloc ben condicionat per rebre les persones, que tenim un tracte molt personal amb els visitants, que també tots sabem més o menys anglès. En principi, hi ha cellers que estan molt encarats a la venda directa i n'hi ha que no ho estem tant. És que tenim una distribució potent i tenim diferents cellers i botigues que treballen el nostre producte. Tampoc ens interessa molt vendre-la aquí perquè els hi fas una mica la competència amb ells. Ara, sí que és interessant, clar, i a nivell de no-turisme arribarà un moment que si tenim molts visitants ens voldran comprar el celler. El problema és si tu vens el celler molt més econòmic, la teva venda al celler és molt més econòmica que la de les botigues, perquè llavors sí que els fas una competència important. Jo crec que això sí que s'hauria d'establir de les bodegues que tenim distribució i botigues, de no vendre molt més barat que les botigues. Això ja és una política de cada celler. I crec que és molt important que ens transmetem això a l'associat, perquè avui en dia és vital. Tothom es mira la web, tothom es mira si ho tens actualitzada, si no tens actualitzada, si estàs al Facebook, si estàs... Clar, tot això és molt important. Llavors, hi ha associats que jo crec que no ho utilitzen prou. Només has de mirar pàgines web, a vegades estan molt antiquades o els faria falta una mica de... En aquest nivell intentarem donar tota la informació possible que nosaltres puguem rebre i jo crec que tenim un bon cap de comissió, perquè és que el Robert, ja et dic que el seu germà també està en temes d'aquests i és molt important avui en dia donar informació clara al consumidor i que entrin a la teva web i s'ho trobin tot el dia i et dona molta confiança.